Anem a procedir a obrir la caixa forta. Tres i 2 números més. Cinc. Sí! Caixa oberta! Sóc el rei dels lladres! Amics, amigues, taula planistes, avui us porto un joc de lladres. Un joc que es diu Crackit. És un joc de lladres catalans, factoria catalana, creació d'Aaron Campos i Ignasi Lausín, amb Peu de Jocs Edicions, on serem uns lladres de caixes fortes. Intentarem desbloquejar la combinació de les caixes fortes dels nostres rivals. Seràs el rei dels lladres? Canviem la càmera i t'explico com funciona. Aquí tenim el joc, Crackit, de 2 a 5 jugadors, 10-30 minuts. Són partides rapidetes i de més de 8 anys de recomanat. Ara veurem per què es juga d'una manera molt senzilla. Obrirem la capsa. Doncs mira, tenim les instruccions, important, instruccions en català i en castellà. Nosaltres ens quedem amb les de català. I ens diu que, bueno, ens diu això. En una ciutat de lladres, la mà més ràpida s'emporta el botí. Gireu el dial fins a sentir clic. Doncs, bueno, aquí tenim el joc. Prepararem el joc i us explico com funciona. Bueno, tenim les dues piles diferents, la pila de les cartes de combinació i les cartes de recursos, d'acord? Aquí també tenim uns tokens que serien per jugar en el mode avançat que es diu el rei de les caixes fortes. Jo ara us explicaré com es juga al mode bàsic que seria el rei dels lladres. Haureu de trobar la combinació dels altres i protegir la vostra. L'últim que quedi en peu, sense que se li hagi descobert la seva combinació, doncs serà el que guanyarà. Les cartes de combinació, com veieu, són números, val? Llavors, repartiríem 3 cartes a cadascú. 1, 2, 3. Mira, per exemple, ficarem aquí com si jo ara jugués una partida de 2. I aquestes es fiquen aquí al mig, d'acord? Llavors, individualment i en secret, miraré les cartes de combinació i em posaré la combinació tal com a mi m'agradi. Si a mi m'agrada primer, doncs, el 5, el 9 i l'1, doncs me les ficaré així. Val? Aquesta combinació és secreta, és la combinació que els altres jugadors hauran d'esbrinar i jo hauré d'intentar desxifrar la combinació de 3 xifres dels altres rivals. Repartirem les cartes de recursos. Ara us explicaré quins recursos tenen, però, bueno, faríem 5 cartes cadascú. 1, 2, 3, 4, 5. I aquestes per robar. Primer jugarem el torn. Quan acabi el nostre torn, robarem les cartes que ens facin falta per recuperar a la mà de 5 cartes. Qui començarà? El jugador que digui primer la paraula clic. Clic, començo jo. Amb les 5 cartes que tinc a la mà, jo hauré de jugar al meu torn. Al meu torn puc escollir entre 2 coses. Puc escollir entre descartar qualsevol número de cartes i no jugar. Per exemple, si tinc 3 cartes que no em serveixen, les agafo i les descarto. I en robaria 3 més. 2 i 3. I el meu torn hauria acabat i li tocaria a l'altre. En el cas de no descartar, sinó que primer vull jugar cartes, llavors puc fer servir els recursos de la meva mà en qualsevol ordre per acotar la xifra del rival. Acotar vol dir de les cartes que tenim dels números, intentar desxifrar un número de la combinació. El procediment serà següent. Llancem la carta
sobre, començant per l'esquerra, és a dir, la primera d'algú dels rivals. Si algú m'hagués llançat la carta, m'hagués dit, mira, el 8, aquí. Llavors jo miro la carta en secret, com que és un 5, llavors jo la posaria aquí damunt. Jo la ficaria dalt perquè és superior. Val? En el cas de que em tiressin un 1, doncs jo l'hauria de posar a sota. Això només es pot fer una vegada per torn, anar intentant acotar per esbrinar quin és el número. Llavors, si per exemple em tiressin el 4 jo el posaria aquí perquè és inferior al 5. A la que algú em llenci la carta del mateix número i digui, mira, és el 5, aquesta, si l'encerta, jo hauré de destapar-la i dir clic. El clic voldria dir que podrien excepcionalment tirar una altra carta per seguir acotant la següent. Això és només una excepció, llançar una carta de dial sobre la següent del número de la combinació del mateix rival. Si, per exemple, em llencen el 6, jo el col·loco aquí perquè el 6 és superior al 5 i el meu número està entre les dues, l'única carta possible que hi ha aquí al mig és un 5, per tant me l'haurien descobert. Val? Un cop descobert, les cartes aquestes se'n van a la pila de descart i procediríem. Llavors, hem dit que podíem fer, si juguem cartes, podem fer dues coses. Tirar una carta de dial per acotar, això una vegada per torn, a no ser que li fem el clic i llavors això ens dona dret a tirar-ne una altra. I les altres cartes són cartes d'accions. Les accions, ara explicaré quines cartes ens poden tocar. Doncs mira, tenim aquesta carta, és la carta de pista. Aquesta carta, si la juguem, el que ens donarà opció és agafar una carta de dial de la pila de descarts o de la mà d'un altre jugador. Llavors, si agafo de la pila de descarts, podria agafar, mirar, i mira, m'agrada el 4, me la quedo i la llenço amb algun jugador. En aquest cas tiraria aquí el 4, ell que té un 2, jo aquest 4 doncs aniria aquí dalt. Val? Jugar a la pista és compatible amb llançar una carta de dial. Llavors jo puc llançar només una carta de dial per acotar, però si jugo una carta de pista, això em servirà també per agafar la carta i llançar-la. He dit que es pot agafar d'aquí de la pila de descart o de la mà d'un jugador rival. El jugador rival el que haurà de fer és agafar les cartes que tingui de dial i ensenyar-me-les. Jo triaré i automàticament hauré de jugar la carta. Si no tenim cartes de dial ni a la pila de descart ni a la mà del jugador, doncs la carta queda sense efecte, val? Jo li puc dir, mira, pista, dona'm les cartes, ensenya'm les cartes que tu tens de número. Si no en té, doncs això no tindria cap efecte. Tenim aquí dues accions, que seria reinici i bloqueig. Val? Comencem pel reinici. Si ara tinc dos números descoberts aquí, doncs el reinici em permet que el primer número descobert començant per la dreta, és a dir, aquest, jo jugo la carta de reinici i això què faria? Doncs que aquesta carta me n'agafés una altra i me la fiqués. Això significaria que els altres jugadors han de tornar a descobrir el meu número. La carta de blocatge el que fa és bloca el primer número descobert de la combinació, començant per l'esquerra. Si aquí tinc descobert aquest, que és el meu primer número, si algú em bloqueja, aquest número ja no el puc reiniciar, d'acord? O sigui que aquest número es quedaria aquí i ja només em quedarien dos xifres perquè em descobrissin. Llavors tenim les cartes de Crackit i Crackit Mestre. Comencem per la primera, la carta negra de Crackit. Quan la jugues, permet que automàticament descobreixes la carta d'un rival, la primera començant per l'esquerra. Si aquest tingués aquest número descobert, doncs llavors aquesta
li hauria descobert. Aquesta carta no provoca el clic, llavors el torn, al jugar un Crackit, el torn acabaria automàticament, hauria de robar les cartes i ja està, seria el torn del jugador següent. L'altra carta, quina és? Crackit mestre, és en vermell. Aquesta carta el que permet és descobrir el primer número, no descobert començant per l'esquerra, de tots els rivals. I aquesta carta tampoc provoca el clic i després de fer-la servir, també el torn acaba. I per últim tenim la carta de prohibició. Aquesta carta de prohibició és una carta que, si la llancem, servirà per prohibir alguna carta d'acció. Per tant, qualsevol carta que ens tirin de pista, de blocatge, de reinici o de Crackit, podríem llançar automàticament, encara que no sigui el nostre torn. Si a mi em llancen un Crackit, vol dir que jo hauré de desvetllar aquest número. Si jo no vull desvetllar-lo, llanço aquest prohibit, no? Llavors això anul·larà la carta que m'atacava. Una prohibició també es pot llançar contra altres cartes de prohibició, provocant així una successió de prohibicions. O sigui que un no i un no seria un sí, val? Llavors, la modalitat bàsica és aquesta. L'últim lladre de la partida amb un mínim d'un número de la combinació sense descobrir serà el que guanyarà. Val? Si descobriu la combinació dels rivals i la vostra encara no està descoberta, sereu el rei dels lladres i us coronaran amb la copa dels lladres. Què? Com heu trobat el joc? És un filler, és un joc lleugeret, un joc ràpid de 10-20 minuts, on hi haurà bastanta interacció. Aquest joc el vam provar amb ma germana, la meva fillola, ens ho vam passar molt bé, intentant desbloquejar, perquè aquí es tracta d'interaccionar amb els altres rivals per desbloquejar les combinacions i alhora intentar protegir la nostra. El joc en si és molt fàcil de jugar, jugarem cartes per intentar trobar la combinació de número d'algun rival i després els altres, doncs, reiniciar una combinació que ens hagin descobert, bloquejar una altra combinació amb algú perquè no pugui reiniciar-la, o fer un Crackit, que és desbloquejar algun número automàticament, i el que dona més vidilla és la del bloqueig. Bloquejar, com seria el que l'Exploding Kittens era el Buzzer que no, doncs jo et bloquejo, tu això no ho pots fer, doncs jo et bloquejo el bloqueig, serà que no, serà que sí, serà que sí, serà que no, i al final aquí és una guerra de cartes. És un joc que està molt bé, recomanem a la taula plana aquest Crackit i ja està. És un joc per passar l'estona, familiar i divertit. Si us agrada el vídeo, doneu-li el like, subscriviu-vos, que és gratuït i som gairebé 200. I recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana. Adéu.